Ara faré el tercer vídeo de pujant copes amb Stu. Abans l'he fet amb Balloon Brawl fa poquet i ara faré amb aquest nou tipus de joc. A veure si va i si no, doncs veuré a veure si canvio o si me quedo. Veuré. A veure. L'important és que jo me quedi en vida, sano i estalvi. A veure. Destrosso això perquè me diverteix. Fer així. Així. Sí. Què dones? A veure si t'han matant. Ah, jo tinc l'ulti. Bueno, és el bo. És que en 10 segons s'acarga l'ulti. Vull dir, en un tir ja s'acarga. Poco. Adeu. Ah, ha sobreviscut. No! Oh, bé. Sí. No, però què faig? Va, m'han rebentat. Ja és que m'ho mereixia perquè he jugat malament. Molt malament. No sé per què no m'he escapat. Va, Ems. Tu pots. Vale, va. Boníssima. Molt bona. Bueno, pensava que perdríem, però bé. Vaig a destrossar aquests d'ahir. Sí. Somriu, però juga bé. A veure, va. Estan aquí una altra vegada. Adeu, Poco. No, és que no entenc. Estic jugant fatal. Ja ho sé. Malauradament, ja ho sé. Va. Tu pots fer alguna cosa. Utilitza la ulti. Però la Piper tenia una ulti. Bueno, va. També és culpa meva. Perquè m'he mort rapidíssim. Vale. Va, aquest Poco no s'escapa d'aquí. Aquest Poco no s'escapa. No! Va. A veure si la Ems torna a fer algunes bones jugades, com abans. Bé. Vale. Pap. Bueno, hem perdut. Vaig intentar utilitzar el Stu en un mapa que és dolentíssim per Stu. En solo, i mireu com és el mapa, hi ha un munt d'herba. Esto seria més de distància, però va, me dona igual. Bueno, he posat solo, després faré duo, perquè tinc una missió i doncs per fer una missió. A veure, que ningú s'amagui aquestes herbes, que sé que t'estàs amagant, és que en sèrio. A veure, va. Això m'ho agafo i agafa gemetes. Nani. No. Genial. Vale, va. Vaig a posar en duo. I aquí vaig. La cosa és, he d'intentar agafar moltes gemes abans d'anar al centre, perquè al centre és que estic una mica com fatal. Al centre no puc fer res. Bueno, amb un Edgar, doncs me va bé. Un Edgar estic content. Si juga bé, puc anar al centre sense cap mena de problema. Espera, que ens venen per darrere. Si tu agafa aquella. No, adeu. Hauria hagut d'agafar, però va. Va, és que... No puc aquí. Aquí no puc. Bueno, bé, almenys el meu Edgar ha sobreviscut. Queda aquí. Té la ulti, o sigui que no hi hauria d'haver cap mena de problema. Oh, sí. Bé. Oh, m'ha deixat en un lloc pèssim, però bueno. No! No! Això és meu. Bueno, doncs bé. Edgar, a veure si agafa vida.
L'únic que vull que agafi vida. Vida, vida, vida. A veure. No te posis aquí. Edgar, a veure. A veure. Para. És que amb un Edgar de nivell 8, complicat ho tenia. Va, torno a jugar. Ha fet bé. L'únic que ho tenia bastant complicat perquè jo em volia quedar ràpidament. Jo ara he de concentrar-me en agafar caixes. A per les caixes. Vale, Edgar, tu ves cap a baix? Sí, cap a baix. Aquí. Molt bé. Entenc quan disparo, bé. Molt bé. Sí, molt bé. Què? No ha agafat la caixa de baix? No m'ho crec. Ha anat a baix i no ha agafat la caixa? Va, jo flipo. Doncs en aquest cas l'hauré d'agafar ja. Com? Sí que l'ha agafat. 4 gemes. Bueno, doncs dona igual. No sé, m'havia semblat... Spike no. Va. Han matat el meu companyet. Això és com a supercamper. Però bueno. No. Puro. Tu ves davant, ja te protegeixo jo. No, és que amb la jaca aquesta de 15 d'energia ho veig com a complicat, però bueno, no importa. A veure, va, Edgar, fes alguna cosa. O sí o no? Vale, bé, sí. Vale, va. Encara que no m'ha servit l'estratègia, la continuaré fent. Tu, Edgar, cap allí. No, cap allí. Va, si tu vas cap aquí, va ser millor, perquè tu mates 2 de cap. Vale. Molt bé, Edgar. Ara ens posem a la zona escura. Agafa. Sí, tu vas matant, no problema. No problema. Vale, va. Tu pots, salta. Bona. No te moris. Bé. És que l'havia vist amb molt poca vida. No, però no vagis, que ara te'n poden matar. Va. Som els únics? No, encara queden uns. Qui vaig? Nani. Vale, va, 12 d'energia, no crec que me pugui fer res. Pues molt bona. Aquesta funcionarà l'estratègia d'agafar caixes i per això tornaré a fer. Bueno, pues estic jugant bastantes partides amb aquesta persona, no sé qui és, però bé. A veure. Vale, va. Pues tu cap allí, jo cap aquí. Molt bé. Ens entenem. Molt bé. Això és el que volia. Tu al centre... No em veu. Tu al centre. Al centre. Vale, doncs aquest estava més que mort. No sé per què se posen aquest tipus de brawlers en mapes així. La gent allí. Uf! Tu. La Bea. La Bea que entri i la puc matar. Ja està, adeu. Vale, agafa vida. Aquí no. Que hi ha aquest. Va. Obrim més zona així. Vale, va, tu pots. Molt bé. Vale, meu. Pup. Vale, adeu. 14 gemes. Bé. Està més mort que mort, però bueno.
Això està més guanyat que guanyat. Vale, pues genial. Molt bé. Què? Tornem? Tornem a Edgar? Edgar. Vale, bé. Pues no sé quantes partides porto jo aquí jugant amb aquest Edgar. No sé, a veure. Després probablement m'ha de venir sol·licitud d'amistat, perquè, clar, hem jugat un munt de partides. No! Ah, clar. Sí, tu ves a per aquesta. I després baixa. Vale, va. Això és la meva estratègia. Nani. No, salta! Molt bona aquest Edgar. Bé. M'agrada la manera en què juga. Que s'aspiri bé. És una persona amb seny. Sap jugar. No s'arrisca allí a tot, com jo. Va, si el ricochet s'apropa, el mato. Vale, bé. Però quantes gemes tenia aquest? Adeu. Sí, ara tu me dius de fer team. Clar, adeu. Fem team. Que rebento. Vale, va. Bé, a veure si me torna a dir de jugar. No sé, a veure. No, ara ja me diu automàticament de jugar. Pues vale. Pues aquest Edgar no sé si hem jugat 5 partides junts. No sé. Si no me dona la sol·licitud, li dono jo, perquè és que... Vale, va. Bé. Ja se pensa que estic aquí. Pup. Bé, aquesta ulti. No l'he aconseguit tocar. Oh, aquí, sí, hi ha un estu per aquí. Bé, adeu. No, vés en compte. Va, ja pots tu. Ben fet. Oh, aquí els he vist. No, que vagi en compte aquest Edgar. Ah, bé. A veure si me diu de tornar a jugar. No sé, a veure. És que... Buah. Què? Encara? Però quantes partides junts hem fet? Va, jo flipo. A veure si mai podria acabar el vídeo, perquè és que ara no vull allí dir-li que no a l'Edgar, pobre Edgar. Tan emocionat que diu que sí, que vol tornar a jugar. Tu agafes les caixes. Bé, Edgar, molt bé. Bon Edgar. Bon Edgar. On és l'Edgar? Aquí baix. Bueno, pues el ricochet d'abans. Queden 3 equips. Ah, aquí l'últim equip. L'últim equip, aquí estava. No. No te'n vagis. Però és que... Aquí, molt bé. Aquí. Nani. No! M'ha matat! Bueno, pues bé. És que a veure, si sempre me diu que sí... M'ha dit que sí? No podré acabar mai aquest vídeo. Molt bo, Edgar. Gràcies per dir-me sempre que sí, però és que... Pap... No.
No sé per què m'he suïcidat ara, perquè és quasi com si em suïcidés. No te'n vagis. Vale. A veure si accepta ara. Ara que hem perdut. M'ho torna a acceptar. Perdem i m'ho accepta. En sèrio, que va. Que bona persona que és aquest Edgar. Que bo. Vale. Ah, Max. No, Max. On és l'Edgar? Aquí baix. No! Va. Bueno, pues a veure si me torna a dir que sí, perquè és que en sèrio, pua, jo flipo. No! Sempre me diu que sí. Pua, jo flipo. No, és que... Això és de bojos. Mai m'ha passat alguna així. Va, aquest bo està més que mort. Adéu, bo. No! Han matat a l'Edgar. Ho sento. Oh, bé, he matat a un brawler. Bé. Molt bé. Aquest Edgar, orgullós. Vale, doncs bé. Ho sento, Edgar, però ara m'adona igual el que em diguis, que me n'he d'anar. Adéu. No, sento molt, Edgar. Va, vaig a buscar-lo. Quantes copes té? 12.000. Bueno, a veure si m'accepta. A veure, el profil... Vale, amb una tara i 12.000. A veure si el puc aconseguir. A veure si li puc dir. Pues aquí acabarà el vídeo. Ha sigut superboig això de que l'Edgar sempre me deia que sí. I espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, doneu-li like i subscriveu-vos. I fins a la pròxima. Adeu!